Jo crec que els polítics actualment, any 2015, són esclaus del model que s'ha format des de la dita transició i, per tant, lamentablement, són gent que viu de la política, no que fa política. Per això em dol molt que la percepció del taxista de todo el mundo es malo i los políticos son todos unos ladrones, i ho dic així com ho podria dir en català, perquè hi ha taxistes de totes les parles, però em dol que aquesta percepció es pugui fonamentar amb dades, no? I crec que la major part de la societat té aquesta percepció dels polítics. Jo crec que el gran problema que tenen els polítics catalans és que són massa professionals. La política hauria de ser una activitat civil, una activitat cívica, una activitat de servei, i el fet de que s'hagi professionalitzat i de que s'hagi instituït a través de l'obediència cega als partits i els partits a partir dels pressupostos de l'Estat fa que la funció pràctica i essencial de la política, que és representar la veu del poble, sigui ineficient, i per això els polítics representen més sovint la veu dels estats i dels poders que no pas dels seus representats. Jo crec que els moviments socials han estat i són un exemple clar de la vitalitat d'una societat com la catalana, que ha necessitat substituir la inexistència d'un estat al darrere, igual com durant el franquisme hi va haver Òmnium Cultural per substituir cap institució oficial que donés suport a la cultura catalana. Per tant, em sembla molt bé el seu paper, però crec que hauria de desaparèixer la seva necessitat.